Àlex havia deixat l'escola d'Estivella. Anava a l'institut de Sagunt. Des que estava al nou centre educatiu saguntí, era el punt d'atenció en la classe. Es burlaven d'ell perquè tenia les orelles grans. Especialment, Vicent i els seus amics l'insultaven en els corredors. En el segon mes, va fer amistat amb Lluís. També tractaven malament, per pesar més quilos que la resta de xiquets i xiquetes. Ja ho feien a l'escola de P3. Quan va arribar desembre, començà la preparació d'una obra de teatre. En el guió, el protagonista arribava a un poble en el qual havia desaparegut el Nadal. Reunia el veïnat en la plaça. Es deia que sols tornaria a la festa si començaven a promoure accions solidàries. Així, sentirien l'esperit nadalenc. Li obeïren i aconseguiren recuperar-lo. De seguida, els carrers s'engalanaren de garlandes i llums. Triaren, com no, d'actor principal a Vicent, perquè era molt popular en l'aula. 2 dies abans de l'esdeveniment, tingueren una excursió per la Calderona amb un professor. Anaven per la muntanya de Sant Esprit. Lluís caminava a l'últim. Li costava anar al ritme de la resta. Sortosament, l'acompanyava Àlex. Vicent i el seu grup s'avançaren el professor, encara que este es va manar que no continuaren. De fet, li va tocar córrer per arribar fins a ells. Així que es va castigar i va dir-los que no aprovarien l'avaluació. Però mentre ho dia, s'adonà que no estava Vicent. Ningú en sabia res. Telefonaren la policia. Tots i totes iniciaren la recerca. Lluís i Àlex ho feren per separat. Així estaven més tranquils i evitaven insults. Es clavaren per una senda estreta i ben tancada. S'allunyaren massa. Començaren a tindre por. Sobtosament, sentiren un soroll i s'aproximaren. Passaren per un clot profund. Escoltaren la veu de Vicent. Àlex digué que no es preocupara. El traurien d'allí. S'hi va quedar. Mentrestant, Lluís tornà per a trobar el grup. Prompte, hi arribaren per ajudar-lo. Amb una llarga corda, el pogueren traure. Vicent va acabar en l'hospital. L'envenaren el braç. Al l'endemà fou la representació del teatre. Lluís i Àlex actuaren com a veïns. En el moment central, isqué Vicent per a dirigir-se al veïnat. Ho va fer mostrant les ferides provocades per l'accident. Es fiu el silenci. Pareixia que no recordava el que havia de contar. Però de sobte va obrir la boca i digué: «Jo també he oblidat el Nadal, però sé que entre vosaltres hi ha uns veïns que saben com aconseguir que torni la festa. Ells són Àlex i Lluís». Ells es quedaren muts. Es va convidar a posar-se al mig. No sabien què dir. Recordaren el que, segons el guió, deia Vicent per a retrobar el Nadal. Intentaren expressar alguna cosa semblant. Tots dos digueren: «Veïnes i veïns, prepareu una campanya solidària d'arreplegada de bufandes. Quan l'acabeu, haureu recuperat l'esperit nadalenc». Després, l'obra va finalitzar. El poble fictici trobà el Nadal. En acabar, Lluís i Àlex felicitaren Vicent per l'actuació. Li preguntaren per què havia canviat les frases. Contestà que, gràcies a ells, va comprendre que el Nadal arriba quan ajudem els altres. Ell rebé la seva ajuda en la muntanya. Gràcies als dos, entengué l'esperit nadalenc. Aprofitat també per a demanar-los perdó per les burles realitzades els mesos anteriors. I des d'aquell dia, Àlex i Lluís començaren a estar en el grup de Vicent. Un Nadal, per tant, que s'esperava trist i distint, es transformà en gotxós. Així que esperem que el Nadal, com en aquell teatre, ens sorprenga. Pensem que en aquest temps fets inesperats poden fer que les celebracions siguin sempre diferents.